Bon dia, jo soc Balma i aquests dies de coronavirus he pensat fer un booktube. Avui vaig explicar-vos el gran llibre d'animals. Este és un llibre que explica un poquet de cada animal perquè tu no els coneixes tots, doncs explica un poquet. L'ha escrit Christine Pompell i els dibuixos són tot imatges. En les pàgines primer posa el nom i així la distribució, la mida, el pes, esperança de vida i signi particular. Després hi ha informació i així alguna pregunta o coses interessants que vols saber d'ells. És de l'editorial Bromera i està molt xulo perquè en cada, per exemple, així explica l'índex i hi ha animals de totes aquestes maneres. A mi, les pàgines que més m'han agradat ha sigut la de la balena, perquè, per exemple, fiquen coses que tu te quedes com molt sorprès. La de... també m'ha agradat la de l'elefant, perquè és un animal... Tu de vista això no te pareix bonic, però si el mires això és molt xulo. I per últim, el conill d'Índies, perquè tinc uno i m'agrada molt. Així que si voleu cuidar tant els animals d'això, segueix fent-ho llegint.